Ja sabeu que l'esperança és el darrer que es perd, i amb més motiu si un es veu allí. L'associació Obreria Verge de l'Esperança de Capdepera es presenta aquí, al Teatre del Poble, davant tots vosaltres, aquesta nit, en societat civil i religiosa, però sobretot capellina. Els responsables o dirigents de l'obreria, els que tots coneixeu clar, compten amb un pla, amb un projecte, i us volen fer partíceps, els que sou venits aquí, de les seves inquietuds. En primer lloc, vos dirigirà la paraula la presidenta de l'associació. Es tracta d'una persona vinculada al llarg de la seva vida a l'esperança. Ella també fou pregonera del mercat medieval i sempre la podeu trobar, per exemple, a les novenes del diumenge a l'oratori del castell. Davant tots vosaltres, Joana Colom Brunat. Senyor Batlle, senyor president del Patronat del Castell, altres autoritats aquí presents, senyores i senyors, bones tardes. Bé, com veus avui, que tal com diu l'invitació, presentem en societat l'associació Obreria Verge de l'Esperança de Capdepera, me toca jo parlar-vos en nom dels meus companys i el meu, d'aquell tema que tant mos agrada parlar a tots nosaltres, de l'esperança. La festa de l'esperança és una de les festes meritvellines. És una de les que més defineixen la nostra identitat. I l'associació Obreria Verge de l'Esperança no té cap altra finalitat que mantenir viva la seva flama. És per això que un grup de persones mos varen decidir a posar l'associació en marxa. La veritat és que aquests dies que mos han posat en contacte amb tots vosaltres per convidar-vos en aquesta presentació han rebut moltes mostres de simpatia, d'ànim i de suport que mos han encoratjat a tirar endavant i vos ho agraïm de tot cop, així com també la vostra presència aquí avui vespre. Moltes gràcies. El nostre objectiu és, tal com recullen els estatuts, mantenir i conservar la festa de l'esperança, col·laborar i contribuir en els actes religiosos, espirituals i populars en la parròquia i els patronats del castell. La tasca de sobreria ha de ser canalitzar i ajudar a coordinar els esforços i donar suport a la festa. El nostre objectiu no és altre que mantenir la festa en força, i tot dependrà de la voluntat de la gent que hi vulgui cooperar. Al llarg de tants anys, la festa ha tingut alts i baixos, com podem recordar llegint algunes de les cròniques que encara guarda en Tomàs Melis, en Meime. L'esperança, en el temps de canvi que ens ha tocat viure, aporta uns valors que avui són més necessaris que mai i que, per tant, cal mantenir i potenciar. Tenir esperança implica intel·ligència i voluntat. Intel·ligència per comprendre que davant d'una dificultat poden trobar solucions. Voluntat per esforçar-nos, treballant per combatre els problemes, per assolir resultats que creïm millors. Argavellins som gent d'esperança. Confiem en l'esperança. I plen d'esperança, pujam en el castell o simplement aixecant la mirada i mos omple el cor i l'esperit d'un no sé què que no saps explicar, però que sents aquí de dins. Però és un pujarí per la festa de l'esperança. És aquell dia que és una experiència única i diferent. És una trobada amb la gent amb qui compartim els mateixos sentiments i te n'adones que l'esperança mos agermana i mos fa sentir un poble viu. De qualque manera, aquell dia tothom recorda que el nostre poble va néixer dins el castell i és allà on tenim posades les nostres arrels. És per tot això, pel que sentim,
per les emocions que ens desperten i perquè les volen transmetre en els nostres fills i en els nostres nets, que volen fer de l'esperança la nostra festa. Una festa que sense perdre mai el seu origen i les seves arrels, vagi incorporant actes festius i culturals. Una festa grossa, una festa per reflexionar, que ens ajudi a retrobar-nos a nosaltres mateixos i a reforçar la nostra identitat de veïna, a valorar les nostres coses. Una festa per tots, pels que han nascut a Capdepera i pels que han triat viure-hi, perquè tots formam un sol poble i tots, tots som veïns. Hem d'agrair que enguany ja tenim un programa de festes, organitzat per rector, si bé no és definitiu, perquè fa una consulta oberta amb una sèrie de preguntes. També volem agrair l'obertura que suposa el fet que la gent pugui triar qui li agradaria per pregonar de la festa. Nosaltres creiem oportú mantenir la torrada en el portal del rei en Jaume, si el temps ho permet, per donar el valor que correspon en el castell i la seva relació amb l'esperança. I també mantenir la processó com s'ha fet sempre. L'esperança és una festa molt nostra, molt de veïna. La llegenda de la boira parla d'un fet ocorreguts aquí fa molt de temps i que cada any recordem el sermó de la boira el dia de l'esperança. Per fer possible aquesta festa que tots somiam, fa falta el coneixement de les tradicions que tenen les persones majors, la força de les generacions que ens segueixen i l'energia i creativitat dels més joves. Si vos hi fixeu, no feim altra cosa que recuperar lligams que uneixen generacions aprofitant les tradicions. No inventant res de nou. Fa segles que vivim fent el mateix. Es tracta de conservar i continuar fent allò que hem fet sempre per crear harmonia i pau. Per unir-nos, donem més caràcter en el poble gabí. És important, molt important, unir esforços, fer feina junts, ajuntament, patronat, església i associació, per tal de celebrar l'esperança i convertir-la en un signe important de la identitat del nostre poble. Per aquest motiu, doncs, volem convidar a tots a participar d'aquest impuls per mantenir la festa viva i amb ella la cohesió d'aquest poble. Moltes gràcies.